Si alguna comunitat se sent seva a la part alta de Tarragona, aquesta és la Gitana, que com cada 8 d'abril celebra el Dia Internacional del Poble Gitano. Des de fa segles, les seves famílies resideixen al barri més històric de la ciutat i fan vida i tenen un paper molt actiu i protagonista en el dia a dia cultural i folklòric de la zona. Actualment calculen que a la part alta hi ha mig centenar de famílies gitanes o el que és el mateix, més de 300 persones. Famílies amb diverses generacions que Àlex Alonso expliquen perfectament l'evolució de la comunitat gitana les darreres dècades. Doncs sí, les darreres dècades i els darrers segles, perquè a Tarragona els gitanos estan censats aquí a la part alta de Tarragona des del segle XVIII. I hi ha les generacions més veteranes i també aquí al darrere, veieu que commemorant el Dia Internacional del Dia Gitano, també hi ha les generacions més joves d'aquesta comunitat que, com dèiem, té les seves arrels aquí a la part alta de Tarragona i és, Antoni Gutiérrez, president de l'Associació Gitana, és una de les comunitats més antigues de tot el país. Sí, de Tarragona, sí. Vull dir, bueno, de Tarragona. Nosaltres, els gitanos aquí a Tarragona, com has dit tu, són del segle XVIII, portem molts d'anys que vivim aquí a la part alta. Has de pensar que molts de gitanos de Catalunya, el bressol dels gitanos de Catalunya és Tarragona, ha sigut Tarragona. Vull dir, tu vas a un casament, vas a una festa que fem nosaltres, el meu iaio era d'aquí, de Tarragona, l'altre perquè a Montblanc, a Valls, a aquests pobles vivia molt de gitanos, perquè nosaltres, clar, quan vam vindre aquí en aquesta data, com hem comentat, resulta que abans vivíem a les afores de Tarragona. Com van vindre, pues, que vivien potser que eren xaboles, antigament, clar, com se va viure. Però, clar, han anat evolucionant i han anat seguint el nostre dia a dia. Vull dir, van començar a viure a la ciutat, va vindre un senyor que era un suís o capellà, se va empatronar a l'Ajuntament, se va vindre a Viniu, que vosaltres sou de Tarragona ja, porteu molt d'anys aquí, conviviu, i se van empatronar aquí a Tarragona. I ara mateix, ara parlàvem, per exemple, que algunes de les problemàtiques de la societat d'aviament també les viviu la comunitat gitana, com per exemple el de l'habitatge aquí a la part alta de Tarragona. Em deies, les parelles que es casen ara, amb els preus, amb els pisos turístics, amb tot el que hi ha aquí a la part alta, ho té complicat. Sí, hi ha un bon impediment. Bueno, com diem, els nostres sempre, quan se casen, que són matrimonis joves, doncs clar, tothom vol la seva casa, però volem que estiguin sempre al costat nostre. Al costat nostre, que és no moure's del cas antic. El problema, com sabem, l'augment del lloguer, molt de pisos que n'hi ha ara, tot és pis turístic, després, si mires a la part alta, doncs un vol i veuràs molts edificis derrumbats, que això es porta molt d'anys que... Segons diuen que ho volen rehabilitar, volen fer vida, però això es queda igual, vull dir, està igual. Vull dir, és un problema que tenim per la nostra jovent, que es casen i volen el seu habitatge, com tothom. Antoni, esperem que sigui així, que la comunitat gitana de la part alta pugui continuar durant molts anys aquí, a la part alta de Tarragona. Moltíssimes gràcies. A veure, va, que us farem aixecar la Trini i la Lorena. Va, vine, Lorena, va, que us farem aixecar una mica les dues. Lorena, bona tarda. Dic Trini, bona tarda. Bona tarda. Ara parlàvem amb l'Antoni d'aquests problemes d'habitatge i tal, del jovent. Les dones, com esteu? Jo et deia, ara sembla que m'aneu, i tu em deies, no, sempre hem anat. A veure, jo, per exemple, nosaltres tenim una associació de dones, l'associació de dones gitanes Karim Bach, que Karim Bach significa mirant el futur. Mirant el futur, doncs, perquè tot el jovent que tenim per aquí, vale, per totes, s'apoyem, reivindiquem, i sempre han sigut dones empoderades aquí a Tarragona, perquè les dones gitanes de Tarragona doncs, sempre han tirat per endavant. O sigui, com tot arreu, no? Però sí que és veritat que som una associació potenta. Esclar, deia, quin goig veure també la canalla tal, que juga pel carrer. Sí. Tal. Potser hi ha molts altres àmbits que ens queixem de... No, és que estan tot el dia en les pantalles, tot el dia... Aquí no, eh? Aquí la comunitat gitana viu al carrer. Bueno, sí, en principi viu al carrer perquè tenim l'associació aquí al costat, però bueno, van a l'escola, vull dir... El seu moment d'oci, sí, eh? Sí. No... El moment d'oci, doncs pues sí, és un lloc que estem tots aquí i la canalla pues, està per aquí al carrer. En principi, pues, bueno, ja veus, vull dir, juguen amb tranquil·litat, com sempre s'ha fet, i és el que es tindria que fer sempre.
Molt bé. És lo de sempre que s'ha fet, vaja. Perfecte, Tri, doncs moltíssimes gràcies. Ja ho veieu, la comunitat gitana a Tarragona continua sent un dels grans referents d'aquí de la part alta, com ho ha sigut en els darrers 3 segles, i esperem que ho continuï sent durant molts anys. La part alta de Tarragona i el seu dia a dia, que de ben segur no seria el mateix sense la comunitat gitana, sempre molt present. Gràcies, Àlex.